Hola a tots els senyors, com esteu? Jo estem en un nou vídeo de Fera Barotxa. En el dia d'avui us porto Overwatch. Us vaig dir en el vídeo del Warframe que el meu ordinador no el podia carregar i efectivament el continua sense poder carregar. Pues muy bien. Així que l'estic gravant des de la Nintendo Switch, igual que vaig gravar el Super Smash Bros. Vale? En el dia d'avui simplement jugarem a Random Heroes i el que faré serà, si em toca un curandero, s'acaba el vídeo, vale? Si em toca un curandero o qualsevol merda d'aquestes que tingui, no que tingui l'opció de curar, no? Però que sigui del grup de apoyo, no? Com podeu veure en aquí a baix a la ¡Hostia! ¡Un negro! dreta, tenim l'Anna, aquest robot, que no és un robot en realitat, és simplement una skin, en Baptized, la Brigitte, en Lucio, la meva main curandera Mercy, la Moira i en Zenyatta. Hi ha altres personatges que tenen l'habilitat de curar, com per exemple en Soldado, no? Té una habilitat que pot curar-se en ella en les habilitats. En Reaper, a mesura que va fent mal, també es va curant. En Bastion, per exemple, també té una opció de curar-se a si mateix, però clar, només a si mateix. I en Roadhog també pot curar-se, però només a si mateix. Però bueno, simplement que si em toca o la Anna, o en Baptized, o la Brigitte, o en Lucio, o la Mercy, o la Moira, o en Zenyatta, bàsicament s'acaba el vídeo. Pues muy bien. Comencem. Vale, ja m'ha trobat partida, ja m'estic unint. Estarem jugant al Templo de Anube, ¿Tú crees? Lo dudo, ¿eh? No sé, no sé. un mapa, no sé. I el primer personatge és la Zarya. Bueno, no he jugat, o sigui, no sé jugar-la. La Zarya, és una tanque, vale? De moment el vídeo no s'acaba. Quina pena, veritat. Més estona que m'haureu d'aguantar. Si és que no traieu el vídeo. Només, mireu, Arnat-li, bueno, no m'agrada, pues fora. Només el miro per pena. Però bueno, la Zarya. En aquí, crec que ja us ho he dit, però bueno, us ho repeteixo perquè sóc així de pesat, que els héroes, cada vegada que et mors, se't canvia i se't crea un de totalment aleatori. Bueno, se't posa un de totalment aleatori. Ya deberías saberlo. Vale, la Zarya. Què té la Zarya? La Zarya té aquest com pistola de partícules, bueno, canyó de partícules, més ben dit, no? I té l'opció de crear una barrera als seus aliats o a si mateixa, no?, per rebre el mal, i a mesura que va rebent mal, se li va pujant el carregador del canó de partícules. I, pues, com més elevat té el número, pues, més mal fa. És que no sé si... Té els números just a sota de les dues rodones, aquestes rares, bàsicament. Sí, va superbé posar-los els tanques, com en Hammond, aquesta bola mecànica que tinc just al davant, perquè com que són tanques i reben absolutament tot el mal, pues... puja molt, molt ràpid. Merda, s'acaba de curar l'Anna. Una curandera que no m'ha de tocar, amic meu. Sort que m'he posat la barrera. Oh, shit, on està? Si veieu que sóc dolent controlant el moviment del personatge o la càmera és perquè estic jugant a Switch, no? I la Switch té una cosa que es diu giroscopio. Acabo de carregar en Zenyatta, perfecte. I el giroscopio el que fa és que cada vegada que tu vas moguent el mando, pues el jugador també se't mou. I pues pot arribar a ser bastant liós. Però no sembla que ho estem fent bastant bé per al moment. Ara em curo, perfecte. I Zenyatta, fora Zenyatta. I la veritat és que estic veient que hi ha molts de curanderos, però com que jo no és que ho estic veient, moriré ara, em matarà qui sigui i tindré un curandero, perquè estic veient moltíssims de curanderos, no?
I crec que és com una ratxa. Tothom primer començarà amb un tanque, després serà un curandero i qualsevol merda d'aquestes. ¿Tú crees? Lo dudo, ¿eh? No sé, no sé. Tinc un bastió... Ja estic morta, és que sóc idiota. No em dura tant la barrera. La barrera no dura tant. Per favor. Ai... Tot un soldado. I el següent personatge és... La Moira. Me cago en la...